Bon dia. Anem a fer-ho curtet, perquè no cal que vos recorde ni les normes ni res de res. Per tant, anem a començar ja en el sorteig i anem adelantant. Els capitans... Ui, els capitans desconnecten. Clar, nosaltres també. Sí, obriu. En contra, Sant Gervasi. I a favor, Cabanes. Molt bé. No, bona neu, que cal saber qui comença primer. Ara el de baix, ja que baix. Qui comença? Comença Cabanes i continua Sant Gervasi. Molta sort als dos equips i molt bon debat. Posa'm la imatge. La pic. Us resulta atractiu? Sou dels que a l'hora de comprar us guieu per l'atractiu del producte o per la seva composició? Necessiteu portar un producte de luxe, encara que suposa moltes vegades que alguns éssers vius han patit per a que vosaltres pugueu lluir l'abric? Des de l'IES Alfons XIII Cabanes, en representació de la Universitat Jaume I, anem a defensar que els animals sí que tenen drets. Moltes peces de roba estan fetes o porten accessoris de pell, la producció de la qual ha implicat el sofriment de molts animals. Moltes d'aquestes peces les utilitzem sense ser conscients de que porten pells reals, que es produeixen a través del sofriment i la mort de milions d'animals a l'any. Cada any es crien i es maten 75 milions d'animals per la moda. Per a satisfer aquesta demanda, molts animals han estat criats en captivitat, sense veure la llum del sol, sense cap respecte per les seves necessitats i sacrificats brutalment, condemnats per haver nascut amb un preciós pelatge i per a complementar productes que ningú necessita.
hem vist com funciona el comerç de la pell. I ara passem al comerç de l'ivori. Creieu que l'ivori també és un material necessari? Segons El País, el negoci il·legal de l'ivori ha matat 100.000 elefants africans i 1.215 rinoceronts, el que significa que Moçambic i Tanzània han perdut la meitat dels seus elefants degut al comerç il·legal de l'ivori. Una altra pràctica econòmica és la cria d'animals, la ramaderia. Què dir de les condicions de vida dels porcs, dels pollastres, de les gallines? Veurem les condicions de reproducció dels porcs i segur que després d'escoltar-ho tots tenim clar que la cria d'animals té que estar reglamentada. Després, com engreixen els pollastres? Estan amuntonats en gàbies, sense les mínimes condicions. I la producció d'ous? Una altra manera d'utilitzar els animals, a banda de ser productors de matèries primeres, com els ous, és el ser conillets d'Índies, per a l'experimentació. És ètic experimentar amb ells? Ens agradaria que ho farem amb el nostre animal de companyia? Una de les maneres de reemplaçar l'experimentació amb animals seria substituir animals de laboratori per equivalents que no facin ús d'animals de cap tipus. Una altra manera seria reduir el nombre d'animals o minimitzar totalment el patiment i l'ansietat provocats en els animals, utilitzats en la investigació. Anem a tornar a remarcar els nostres arguments. La producció de pell, el comerç de l'ivori i l'experimentació. Creieu que és normal utilitzar animals en l'experimentació? Ho hem de fer? És ètic? Nosaltres anem a defensar que els animals sí que tenen drets per tots aquests arguments. I els anem a exposar les meves companyes. A continuació els van explicar tots i cada un d'ells. Per finalitzar, acabarem remarcant una altra vegada els arguments. Defensarem que els animals tenen drets a partir del comerç de la pell, del comerç de l'ivori, de la ramaderia intensiva i de l'experimentació. Perdó, abans se m'ha oblidat, la ramaderia intensiva és un tema que cal tractar i moltes gràcies. La temàtica d'aquest debat és si els animals tenen drets, però el mateix eix d'aquest debat recau sobre el comportament humà i la necessitat que tenim els homes d'éssers dignes, perquè dignificant ens dignifiquem i ens dignifiquem dignificant. Bon dia a tots i a totes, som els alumnes de primer de batxillerat de l'Escola Sant Gervasi, soc la Clara Pérez i aquests són els meus companys, Marc Castells, Carla Ruiz, Berta Taulats, Oriol de Faus, Marc Piqueras i ens acompanya José Ramon Bertolín. La qüestió que avui debatim té unes arrels profundes en el camp del coneixement ètic i moral. Podem acceptar que hi ha una sèrie de drets naturals inherents als éssers humans pel mer fet de ser-ne? És a dir, podem acceptar l'existència d'uns drets humans que es diferencien dels drets de la resta de drets dels éssers vius, incloent en aquests els animals? Si la resposta a aquesta pregunta és una afirmació, estarem acceptant, doncs, una doble escala de drets, una pels humans i una per la resta d'éssers vius. Per contra, si la resposta a aquesta pregunta està en forma de negació, estarem justificant un còdic moral en què qualsevol vida, humana o no, serà mereixedora dels mateixos drets naturals. Bé, un altre pla seria la derivada de drets civils o socials. Un dret comporta un deure
I un deure exigeix una obligació. Si atorguem una sèrie de drets als animals, haurem d'exigir unes obligacions i uns deures a la societat on hi convisquin. Doncs, estem parlant de drets naturals, universals i incondicionats? És a dir, tots aquests drets que no deriven d'una societat o un model social determinat? O estaríem parlant dels drets tipus la llibertat, tipus el no ser maltractat, a un habitatge digne, a ser reconegut com a individu? L'ésser humà, perdoneu-me, respondre sí o no a la pregunta de si tots els éssers vius han de tenir els mateixos drets és fonamental per entendre la relació entre tots els éssers que vivim en aquest planeta. Fins a aquest punt estem d'acord els dos debatents, a favor i en contra. Ara anirem a la nostra tesi. L'ésser humà és un ésser en diàleg, explica i construeix en relació als altres. Doncs, la dignitat és la conseqüència d'aquesta relació amb l'altre individu en qüestió. Bé, serem mereixedors de ser subjectes dignes sempre i quan respectem i intentem fer el bé cap a l'altre. Edgar Morin, en la seva trilogia, en la seva tesi sobre la trilogia de l'acció, ens deia que la dignitat rau cap al respecte a un mateix, al grup i a l'espècie. Nosaltres volem anar més enllà, afegint aquesta trilogia als éssers que senten. I deixeu-me que insisteixi, els animals senten. Per això creiem que la dignitat ha de raure també cap a respectar-los a ells. Serem mereixedors de ser dignes, sempre i quan les nostres accions cap als altres siguin moralment ètiques. I serem indignes sempre i quan maltractem o inferioritzem a qualsevol ésser, sigui de la nostra espècie o qualsevol altra. El reconeixement d'aquest valor du l'acceptació de la dignitat com un dret inalienable, deixeu-me que em reiteri, inalienable, implica no solament l'acceptació de la subjectivitat que té cadascú sobre la seva vida pròpia, sinó l'obligació per part dels altres de reconèixer i respectar els diferents punts de vista. D'aquesta manera, la dignitat apareix com una expressió de la llibertat individual i de l'autonomia, és a dir, la capacitat d'autogestionar-se la vida pròpia. El dret a una vida digna està a la base de la resta de drets fonamentals de les persones, conjuntament amb el dret de la llibertat de religió, el dret a la llibertat d'expressió, el dret a la intimitat personal, el dret a l'honor. Així, la dignitat humana es veu amenaçada pel tracte immoral, per al maltracte, per la tortura, per l'esclavatge, etc. Bé, què significa maltracte animal? A què ens estem referint quan parlem d'això? La primera imatge que se'ns ve al cap és el maltracte físic, com ara són les corregudes de bous, les batalles de galls o animals domèstics que han sigut pagats físicament. Però és que el maltracte va més enllà. Existeixen més tipus de maltractes. En primer lloc tenim en el transport de mercaderies, on els animals són assedegats, famolencs, estan assedegats, famolencs i amuntegats. Allà pateixen els animals. A més, no poder cobrir les seves necessitats fisiològiques més bàsiques com poden ser la higiene, l'alimentació o la beguda. I finalment, i aquest és el més difícil de veure, el maltracte psíquic, que hi és present. Tot i que no veiem la ferida, no deixa de ser menys immoral, sinó que ho és igual o inclús més. Com a exemple clar tenim l'experimentació animal. Quan experimentem amb animals ho hem fet perquè hem decidit que una vida d'un animal és menys valuosa que la vida d'un humà. Doncs, en certa manera, estem prenent aquesta decisió, ens estem superioritzant com a espècie. Els animals, tot i no ser éssers racionals, pateixen, i pateixen molt, tant físicament com psicològicament, com en breus la meva companya Mare us demostrarà. I som nosaltres que els fem patir, i som indignes quan els fem patir. I per això vull acabar amb la gran pregunta d'aquest debat. Com podem evitar, minimitzar o regular el patiment animal? L'única manera de minimitzar-lo, regular-lo o evitar-lo és mitjançant una sèrie de deures a nosaltres, a qui tenim uns drets, als humans, per així protegir-los de la nostra conducta. Moltes gràcies. Bé, primer que res, em presentaré. Jo soc Alexandra i tractaré de continuar explicant alguns dels nostres arguments, com ha citat la meva companya Mariona, perquè entengueu la nostra postura a favor dels drets dels animals, principalment des de l'economia. Abans que res, m'ha cridat l'atenció que el vostre equip ha parlat de la dignitat. Us vaig a dir que dins d'aquest terreny ens posem en un terreny una mica complicat, perquè la dignitat, no sé si ho sabeu, s'atribueix als humans. Com podeu comparar la capacitat de ser dignes que tenen els humans amb la dels animals? Bé, ara, com ha dit la meva companya en la seva intervenció,
Ens centrarem, primer que res, en el comerç de la pell. La mort d'animals per produir productes luxosos representa principalment un malbaratament total de recursos, com ara poden ser energia o aliments, entre molts altres. Si sabem que hi ha alternatives de teixits sintètics que són vàlids, que els podem utilitzar perfectament, la producció d'aquests implica la mort d'un nombre molt més petit d'animals, per què no ho fem? A més, aquest negoci, la indústria pelletera, és un negoci que no té cap regulació, és inexplicable i sense cap ètica. Això diu el grup PETA, People for the Ethical Treatment of Animals. També diuen que els animals són assassinats de les formes més horribles, mitjançant electrocucions anals, electrocucions vaginals. Són gasejats, són enverinats i, a més, es capturen animals en llibertat que ni tan sols són criats per a aquest fi, mitjançant trampes que fins i tot es poden arribar a trencar ossos o les cames senceres. I així es pot explicar que alguns pateixen una mort lenta, una mort per fam, una mort per set, una mort per hemorràgies o per malalties, i els deixem morir. Nosaltres pensem que amb una declaració de drets dels animals, a més de millorar, per supost, les seues condicions, això regularà els negocis com la indústria pelletera que estava comentant, i així, per supost, es reduirà el nombre de recursos malbaratats. Ja no necessitarem tant d'aliment, ja no necessitarem tanta energia, perquè podrem produir abrics, per exemple, sintètics. Digues. La ètica no hauria de parlar de nombres i estem parlant de com reduir el patiment animal. Si conseqüentment vols reduir-lo per tenir una millor situació econòmica en una empresa, doncs quin sentit tindria aquest debat? Nosaltres creiem, i durant tot el nostre debat ho defensarem, que dignificant serà l'única manera que el podrem protegir, l'única manera perquè els vostres drets no han sigut suficients. No he entès la pregunta que m'has fet i t'agrairia que si vols posar algun dels teus arguments que ho facis en el teu torn de paraula. Moltes gràcies. Ara m'agradaria parlar de la ramaderia, perquè des del vegetarianisme ambiental ens posicionem en contra de la producció de carn i de productes animals per al consum massiu, especialment mitjançant, per exemple, l'agricultura industrial. L'agricultura industrial, us ho aclariré, és una agricultura que produeix aliment per als animals. D'acord amb les Nacions Unides, la indústria ramadera és un dels majors contribuents a la degradació mediambiental, i fixeu-vos, en tot el món. A més, que dir de les condicions de vida de porcs, pollastres, gallines, que ha mencionat la meva companya. I per tot això, a més, el nostre equip creu que la cria d'animals hauria de ser reglamentada, perquè a més de que aquests animals ens serveixen per a la nostra economia i per a desenvolupar la nostra societat, estem convivint amb ells i que mereixen una sèrie de drets mínims. Estem d'acord que podem agrair-los la seva participació en la nostra economia, però deuen tenir drets. Gràcies. Bé, bon dia. Fent referència al que han dit anteriorment les meves companyes de l'equip contrari, els animals pateixen i som nosaltres els que el fem patir. N'estic d'acord. Partim des d'un mateix punt, però els drets existents dels quals parles no són suficients per minimitzar el seu patiment i aquí tinc les proves que ho demostren. Bé, habitualment es pensa que les persones que defensen els animals són persones estrictament sentimentals i sense fonaments. La defensa de l'animal es basa en un principi de tolerància i de respecte. Com ja sabem, els animals no tenen la capacitat de poder comunicar-se ni expressar-se. Per tant, hem de ser capaços d'interpretar el seu patiment i, per tant, protegir-los. Ser la veu del sense veu. Només des de la ignorància podríem afirmar que un ésser no racional, o també conegut com un animal, és insensible al dolor. Els animals senten, tant físicament com psíquicament. I em reitero, senten, tant físicament com psíquicament. Poden arribar a experimentar el que és l'angoixa, l'estrès i fins i tot la frustració. Els humans i els animals tenim diverses similituds. Entre elles hi podríem destacar la capacitat de sentir i, per tant, la capacitat de poder sentir dolor.
Si ens fixem en la seva anatomia i en la manera en què es connecten els nervis, podem observar que els nervis, tant humans com d'animals, fan el mateix recorregut fins a arribar al cervell. També tenim el mateix sistema nerviós central i alliberem les mateixes substàncies químiques quan experimentem qualsevol tipus d'activitat sensorial. Avui en dia permetem de forma directa o indirecta aquest maltractament envers els animals. El maltractament animal comprèn una gamma de comportaments que causen dolor innecessari, que van des de les negligències en cures bàsiques fins a l'assassinat maliciós i intencional. I d'aquí ve la pregunta del nostre gran debat. Com podem erradicar aquest patiment? Fent referència al que han dit els meus companys, nosaltres, els humans, no podem atorgar drets als animals, ja que, com sabem, un dret comporta un deure i un deure comporta una obligació. No podem atorgar un dret a qui no podem exigir una obligació, com és el cas dels animals, però sí exigir una obligació a qui té un dret, com és el cas dels humans, els quals tenen la capacitat de defensar-los i d'exercir-los. Un dret és un constructe humà i una mera ficció, però cauríem en un absurd aplicant-los als animals. Com és evident, la finalitat dels dos grups que avui debatem és reduir i minimitzar el patiment dels animals. Segons nosaltres, la manera més eficient per dur a terme aquesta acció és mitjançant una sèrie d'obligacions morals cap a nosaltres, els humans. Sí, digues. Respecte a les gràfiques que ens has mostrat, els drets no són prou perquè els estats, no creieu que és perquè els estats no els accepten? És perquè estem Aquests així? són acceptats. No, no estan acceptats per la Això ho majoria dius dels al teu discurs. No només amb una normativa que reguli el nostre comportament serà suficient. Cal una implicació per part de l'humà envers l'animal. La qüestió que debatem en el dia d'avui és que si els animals han de tenir drets o no. Si és veritat que existeix una declaració universal dels drets animals, escrita al 1977. Però si analitzem la literalitat d'aquest, es desprèn que estan redactats com obligacions a l'humà i que sorgeixen de la necessitat d'aquest del propi solucionar el seu comportament salvatge cap a la relació amb l'animal. I a continuació llegiré un fragment d'aquests drets. El hombre como especie animal no puede atribuirse el derecho de exterminar a los otros animales o de explotarlos, violando ese derecho. Tiene la obligación de poner sus conocimientos al servicio de los animales. Bé, gràcies. En primer lloc, m'agradaria dir-vos, en resposta a les vostres gràfiques, que els drets estan fets, però no estan acceptats pels països. Per això mateix estem així, perquè volem que s'accepten i que es respecten. Ja sabem que no se respecten actualment. Soc Andrea i vaig a continuar amb la nostra argumentació, on creiem fermament que els animals tenen drets. En aquesta intervenció m'agradaria aprofundir en un tema important dins de la nostra societat, l'experimentació. Molta gent pensa que l'experimentació és necessària per a seguir avançant en la ciència, però si hi ha moltes malalties realment no investigades perquè a les farmacèutiques no els interessa econòmicament, no creieu que és possible que hi hagi altres vies d'experimentació no investigades? Cada any, més de 110 milions d'animals són utilitzats per a investigar. Per què creieu que indica que aquesta afirmació no és vàlida? Doncs molt fàcil, perquè gran part de la investigació va destinada a provar productes d'estètica, amb l'objectiu de que els lobbys obtinguen grans beneficis i no per a millorar realment la vida de les persones. Sabeu vosaltres que alguns dels xampús que utilitzeu dia a dia en les vostres cases estan provats primer en animals per a comprovar el picor que causen als nostres ulls? A més, alguns científics defensen que aquests animals no pateixen en excés, ja que hi ha un decret que ho regula, però que hi hagi una llei no implica que es complisca. Ja per exemple, la venda d'alcohol a menors està legislada, és una llei i moltes vegades no es compleix. Per això volem uns drets, perquè els animals es mereixen i perquè després d'haver aprofundit en l'experimentació es veu refermada la nostra postura. Ara us recordaré alguns dels vostres arguments perquè quede clar. Està clar que no estem defensant els mateixos drets que els que tenen els humans. Defensem el dret al no maltractament, vida en unes condicions favorables i a la no experimentació amb aquests. Sabem també que tots els animals no tenen els mateixos drets, com diu Mosterin, però que n'hi hauria un que sí que hauríem d'atorgar a tots, el dret a no ser torturat.
Després, els drets no són inherents, és a dir, no hi ha drets universals, però sí uns que tot el món hauria de complir, ja que nosaltres tenim dimensió moral. Al igual que defensem un nadó acaba de néixer, hauríem de defensar els animals, ja que cap dels dos té capacitat per reclamar els seus drets. Heu dit que el dret implica el deure. Nosaltres defensem que els drets són una construcció humana, nosaltres hem d'atorgar-los uns drets i que la correspondència entre drets i deures hauria de ser, o només hauria d'exigir-se, entre igualtat de condicions, entre les dues. Si hi ha tants maltractaments, com heu dit vosaltres, i estem d'acord en això, no creieu que és necessari atorgar-los uns drets? Heu dit que l'obligació és nostra, però indirectament, aleshores, els esteu dotant d'uns drets, ja que quan nosaltres tenim l'obligació de respectar és perquè ells tenen uns drets. Heu dit que els... Sí, un momentet. Heu dit que els humans tenen certes capacitats. Com diu Òscar Horta, l'espècie humana no pot ser definida per la possessió de certes capacitats des del moment que hi ha humans que careixen d'aquestes. Dime. Un dret sense la implicació d'un deure no és un privilegi? Estem parlant d'una igualtat de condicions. Els humans i els animals estem d'acord que no estan en igualtat de condicions, no són capaços de complir un deure, en això estem d'acord. I això, els drets no són prou perquè els estats no els han acceptat. Per això nosaltres volem que s'accepten i per això estem així. Moltes gràcies. Bé, abans de res, sí que existeixen uns drets pels animals, però vosaltres heu dit que no. Heu dit que aquests drets no existeixen i ho acabeu de dir ara mateix a la vostra refutació. Bé, jo, abans d'escoltar aquesta afirmació vostra, us anava a fer una pregunta, bueno, dues preguntes, ara li cedeixo la paraula. La primera era si aquests drets han servit i si aquesta funció que han complert, en què han millorat? Sí? Torna a dir, com en la refutació, que no estem dient que els drets no estiguen, sinó que els estats no els han acceptat i que per això estem així, per a que els estats accepten aquests drets. Gràcies per la pregunta. Bé, una resposta molt breu. No accepten els drets perquè bàsicament existeix el poder judicial i aquest és el que s'encarrega de que, com ja sabem, la llei no està, ningú està per sobre de la llei i tothom som iguals davant la llei. Per tant, no utilitzen drets, sinó que utilitzen el poder judicial, és a dir, la llei, perquè ningú pugui saltar-se el que realment són obligacions. Perquè, de fet, si no me... Mirin, permetin-me ensenyar-los una dada molt important. Això són l'última carta que va fer la Unió Europea en el Tractat de Lisboa, la poden consultar a la pàgina web. Aquesta no parla de drets, aquesta parla d'obligacions mínimes que s'han de complir amb els animals. Aquestes, si no són complertes, són directament sotmeses a una sanció o directament a una pena de presó. Sí? Penseu que la llei es pot complir si no és vinculant? Bé, en aquest cas, parlant dels drets universals, no són vinculants. No són vinculants. Tots els estats diuen que no són vinculants, tot i que el que fan és agafar una estructura a la qual s'imposen obligacions. I aquestes obligacions són complertes per tots nosaltres. Jo, de fet, tinc un gos i com a responsable d'aquest gos, la meva obligació és mantindre les seves necessitats fisiològiques, és a dir, menjar, etc. I què passa si no compleixo amb aquestes necessitats? Doncs que seré penalitzat, perquè ens basem en obligacions i no en drets. Sí? Creieu que la responsabilitat de cada ser humà és suficient? Creieu que tots els actes
que estan fent mal als animals són penats? Bé, nosaltres no voldríem dir-ho més bé així, sinó aplicar-ho generalment. És a dir, un principi del dret ens parla de que s'ha de tractar de forma diferent el que és diferent, i nosaltres som molt diferents dels animals, degut al nostre modus vivendi, per exemple. Nosaltres, per tant, no podem... És evident que aquestes obligacions no poden ser aplicades a segons quines persones. Per exemple, nosaltres podríem parlar de persones discapacitades, podríem parlar de nadons. Nosaltres aquestes obligacions, sí que poden ser aplicades, les apliquem amb aquestes persones, tot i tenir drets, nosaltres ens atorguem obligacions per tal de poder protegir aquestes persones i de poder-les cuidar. Tanmateix ha de passar el mateix amb els animals. Hem de reduir el patiment animal per tal de protegir-los, per tal de no permetre que altres persones es creguin per sobre de la llei i no puguin prolongar més aquest patiment animal. Nosaltres el que reivindiquem des del nostre grup és que s'hauria de seguir amb el mateix sistema actual, és a dir, amb el poder judicial, i mantindre les obligacions cap a les persones. Moltes gràcies. Se m'escolta, sí. Les reputacions i l'argument en contra de les nostres companyes rivals ha estat sempre argumentant que l'animal patia, que era l'humà qui el feia patir i que això s'havia de regular amb drets. I nosaltres també, estem defensant que l'animal pateix i pateix per culpa nostra. Però nosaltres el que defensem és que realment qui ha de posar uns límits en el seu comportament és l'humà, ja qui és qui fa aquest mal. Per tant, a més, l'animal no pot ser subjecte directe de dret perquè per si mateixos no tenen la manera de posar en moviment la jurisdicció per fer valer una pretensió. D'aquesta manera, aquest caràcter no racional comporta no poder defensar-se per si mateixos davant les injustícies del món judicial. Així, els conceptes com drets o llibertats són específicament humans i no es podem estendre a la resta d'animals. De fet, hi ha aquí algun animal debatint sobre si tenen drets o no? O el que succeeix realment és que l'humà ha creat un modus vivendi on no hi ha cabuda per la naturalesa salvatge i només els animals intervenen quan són d'utilitat. Les normatives que fan referència als animals i que existeixen actualment i són vigents es centren sobretot en la relació amb ells sempre des del punt de vista que té l'humà de la naturalesa animal. No regularà de la mateixa manera la relació amb una formiga que la relació amb un ximpanzé. No obstant, el sofriment i l'explotació animal, que és el que nosaltres hem estat defensant durant tot el nostre argument, no estan vistes per la nostra societat i el que volem és minimitzar-lo o fins i tot erradicar-lo. I per tant, l'única manera coherent de regular aquest tracte humano-animal és imposar-nos una sèrie d'obligacions que de fet ja estan vigents, com us hem mostrat en proves. En definitiva, aquestes autoobligacions que ens imposem pels propis humans mitjançant la redacció de normatives són una pura invenció humana. A més, també hi ha normatives que defensen el benestarisme. Aquest concepte parteix de la base que els animals poden ser emprats per a l'alimentació, la vestimenta o l'experimentació, sempre evitant el patiment innecessari, que és el que nosaltres volem. Volem evitar el patiment innecessari. Crec que ha quedat clar durant el nostre debat que la millor manera és imposar-nos a nosaltres unes obligacions, que a més, actualment ja són vigents. I a més, tot això que us hem explicat, vull dir que donar agraïments i un magnífic debat.
Sí. Bon dia a tots i a totes. Moltes gràcies per la vostra assistència al debat, al jurat i al poc públic assistent que hi ha. Nosaltres anem a començar parlant sobre els drets que demanem per als animals. Vosaltres heu dit que ací no hi ha ningú animal demanant els seus drets. Clar que no, perquè ells no tenen capacitat per a fer-lo, per això estem nosaltres ací. Nosaltres demanem per als animals el dret a la vida, al no maltractament i a viure en unes condicions dignes. I no estem parlant de drets com anar a votar, evidentment, o assistir a aquest debat. El nostre equip en aquest debat s'ha centrat en les pràctiques econòmiques on s'exposa a l'animal. Vaig a començar nombrant la indústria pelletera i la ramaderia intensiva. La indústria pelletera i la ramaderia intensiva utilitzen uns mètodes de criança que són molt qüestionats, com posar-los en gàbies, no tenen espai, que no respecten les seues necessitats. Escolteu aquesta dada. Més de 75 milions d'animals moren cada any per a que algunes persones puguen lluir roba luxosa. Això no és gens ètic, que tingui que morir un animal per a que nosaltres puguem vestir millor. També hem parlat un poc sobre el comerç de l'ivori, que és una pràctica que actualment és il·legal, evidentment. Però nosaltres, i encara segueix fent, nosaltres pensem que si atorguem uns drets als animals, aquesta pràctica serà encara més punible i llavors podrem fer que els animals ja no es faci aquesta pràctica. Ara anem a dir el cas de l'experimentació. No és ètic provar amb ells productes que no sabem els efectes que poden comportar. Provem amb ells, per exemple, productes com colònies, xampús, que no sabem els efectes que poden tenir i poden ser molt negatius i afectar molt malament a la seva salut i poden acabar amb la seva mort. Nosaltres el que proposem és buscar unes mesures alternatives en les que no s'exposa a l'animal. Totes les pràctiques que us hem anat contant justifiquen la nostra demanda del reconeixement dels drets. El dret a la vida, al no maltractament i a viure en unes condicions dignes. Moltes gràcies. Gràcies. Ostres, és veritat.